Ah sì, aquí sobre aquel planeta. Oui. Hi havia una libreta que sortia d'aquí. Ah? Quand n'havia de manxes. Home, que ho havia completament explicat, que d'aquí la veguet, que d'aquí correguet, que d'aquí la trapet, que d'aquí la manget, que d'aquí cridava piu, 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 que jo pare per io. Beh, qua d'aquí, non sabia pas. Per esempio di la Sevenosco, dinca che lo planeto passate in rebretto, a quella che la veget. La libreta sortia d'aquí, de la manxa. Vabbè, a chi, ancora chi sapeva La pas. libreta sortia d'aquí, c'est-à-dire que xatuliava el camen aquí per... I facia un peu una xatuveta, que d'aquí la veguet, que d'aquí correguet, que d'aquí la trapet, que d'aquí la manget, eren de cridaven piu, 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 que jo pare per io. L'una, me due, me tre, me clau, l'una, come dire, un, due, tre, me tre, me clau, tolo, bardolo, gigibe, fornau, teire, beire, fricassa, petassa, crin, cutu, cambero, besù. Vabbè, ho avevo completamente oblidato, correva come un cu. Poi cocut, deja gut, airon pungut, de que has trobat en replomat, de que no es fa l'he vendut, con no es fa cent excus. Hi havia un altre aquí que me venia la idea, com s'aparava. Robinet, robinet. Robinet, robinet, que em passaràs davant ma porta, te faré mordre per un xinet. E cosa diceva perché? Non sapeva pare. Comunque. Non sapeva pare.